I ara una notícia molt esperançadora en l'àmbit científic. Un nou tractament que bloqueja les cèl·lules mares del càncer obre noves possibilitats. La investigació d'aquesta nova teràpia contra el càncer la lidera l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona juntament amb una companyia biotecnològica dels Països Baixos. Fa anys que tenien l'evidència que les cèl·lules mare canceroses tenen un paper important i responsable en el creixement dels tumors, en les recaigudes i en la formació de metàstasis. I les cèl·lules mare són el cor del tumor, però no hi havia una forma d'atacar-les i, per tant, de beneficiar el pacient d'aquest coneixement. Aquí han provat més de 500 anticossos contra aquestes cèl·lules mare. I aquest gran volum de proves ha estat possible gràcies a fer-ho amb organoides, cultius en 3 dimensions dels tumors que reprodueixen la biologia de la malaltia, però en una placa de laboratori. I, per tant, el que podem observar és com cada un d'aquests 500 anticossos es comporta en tota la població de pacients de càncer de còlon i a partir d'aquí seleccionar aquell anticòs que té l'activitat desitjada, la millor activitat. I entre els més de 500 van triar l'anticòs MCLA 158. De fet, l'estudi ha servit per trobar-lo, però alhora per demostrar que els organoides poden ser útils per tastar tractaments per al càncer. El consorci, liderat per l'IRB, juntament amb una empresa de biotecnologia dels Països Baixos, han aconseguit desenvolupar una teràpia molt selectiva, que específicament bloqueja l'activitat d'aquestes cèl·lules canceroses, però no de la resta de cèl·lules mare de teixits sans. És una aproximació innovadora en el tractament de tumors cancerosos. I tot i que falta camí per recórrer i passar les diferents fases d'assajos en humans, els primers resultats són esperançadors. De moment, en un grup de pacients amb tumor de cap i coll molt avançats han demostrat que es tolera bé. Han vist reduccions importants dels tumors en tots els pacients i fins i tot una remissió completa d'un d'ells. En els pròxims mesos s'espera que es facin públics més resultats. Marta Rufat i Trigàs, TV3, Barcelona.